Com és que vas venir aquí a l'Inspineda? Doncs ara ja fa 10 anys, més o menys en aquesta època, el mes de maig, em va trucar a casa la Míriam i em va dir: Montse, m'han ofert la possibilitat d'obrir un nou institut al poble de Pineda de Mar. Que t'hi apuntes? I a mi de cop i volta se'm va accelerar una mica el cor, però sí, espera't, això m'ho haig de pensar, perquè aleshores jo feia 10 anys que treballava al Joan Coromines, a l'Institut Joan Coromines. L'endemà la truco i li dic: vinga, endavant, m'hi apunto. Vaig venir perquè s'obria aquest institut nou i feia falta una plaça de professor d'anglès i jo que me'n vaig assabentar i vaig venir cap aquí. De la teva família, algú havia estat mestre o mestra i per això ara has estat, fas aquest treball? A veure, la meva família hi ha molts professionals de l'ensenyament. La meva mare ho era, tot i que no va exercir mai. Els meus germans ho són, els meus cosins, tinc tiets que també. Des de petita volia ser professora. De fet, amb els meus amics i amb el meu germà, que els hi donava classes, des de sempre els portava al menjador, tenia una pissarra i allà m'havien d'escoltar sí o sí. Jo també me dedicava, teníem una pissarra de guix a casa i també me dedicava a tancar-me allà i anar-me explicant les coses. I m'esborrava, m'equivocava expressament per corregir-me. A mi m'agraden molt les matemàtiques, però durant molts anys també havia fet ciències naturals, havia fet alguna cosa de física i química i havia fet també molt català. Com eren les classes abans de l'institut, abans de traslladar-nos aquí a la plaça d'Orient? Doncs mira, primer vam començar allà on està el supermercat, al Carrefour d'aquí de la carretera, al costat de l'església, i bueno, doncs vam començar, la veritat que eren molt pocs, eren uns 15 o 16 alumnes per classe, eren 2 primers només, i bueno, en aquell pis ocupàvem, me'n recordo que ocupàvem dues estances, una hi havia la direcció i una petita sala de profes, però res, diminuta, i les 2 classes que donaven allà. I en l'altra estança hi havia una sala d'informàtica i una sala per fer alguna cosa de tallers o així, però res, molt poca cosa. Com era l'institut abans de traslladar-nos a la plaça Orient? Nosaltres li diem que era un piset, perquè no deixaven de ser 3 o 4 espais distribuïts, comunicats internament, però que clar, que quan sortíem a fora sortíem a un passadís d'un edifici d'oficines. Aleshores, era una cosa així molt recollideta, però vaja, hi teníem de tot, perquè hi teníem laboratori, teníem informàtica, vull dir que, mira, vam ser apanyaditos, no?, que diuen. Tu que poses tantes notes, quina nota li posaries al nostre institut, de l'1 al 10? Amb el nostre institut va començar que tenia un 0, i cada any que hem anat passant jo penso que potser un punt sencer per tenir un 10 no, perquè tot sempre és millorable, però té una bona nota, jo li posaria un bon notable i espero que un cop hi hagi el nou edifici arribem a l'excel·lent. A nivell d'estar-te bé i tot això, jo penso que tothom que ha passat per aquí s'ha sentit molt a gust, tothom s'ha fet molt seu a l'institut aquest i en aquest sentit jo penso que li posaria un 10. Com és que vas arribar aquí a l'Institut Pineda de Mar? Doncs mira, perquè estava de coordinadora pedagògica de l'Institut Euclides i fa 10 anys es va decidir que s'obriria un tercer institut aquí a Pineda i Inspecció va obrir una sèrie de preguntes a uns candidats que s'hi van presentar i vaig sortir-ne proposada per obrir l'institut. I llavors vaig buscar un equip de col·laboradors, Pilar? Sí, llavors va ser quan la Míriam em va proposar de venir a treballar pel nou institut. I així es va començar tot, fa 10 anys. I vam començar amb la Pilar, la Montse Moreno i en Tomàs d'Andreu. I també 3 professors que ja no són aquí, que són la Cristina Caelles, el Felip Ariaca i la Montse Huguet. La classe que més recordi? La que més t'agradi. A veure, la que sempre més recordes és la primera, és a dir, la primera promoció, perquè va ser una promoció especial, perquè eren molt poquets i, clar, eren els principis. Després, evidentment, tots els cursos els recordo amb molta estimació,
però clar, sempre queda el primer any amb els primers alumnes. Quina és l'incidència més greu que ha passat en aquest institut? Ui, ni me'n recordo. Les coses dolentes val més oblidar-les. Vàrem haver al cap de seguida doncs, en una ocasió, a segon d'ESO, que ja sabeu que toca la vacuna antitetànica, doncs un alumne ben fort, ben gran, molt alt, doncs quan va veure l'agulla va sortir corrents pel pati i bueno, perquè tenia la porta tancada, si no encara correríem a darrere d'ell perquè no volia punxar-se, no? I, bueno, ens va fer a tots plegats molta gràcia. Te'n recordes quan estàvem allà en el Carrefour que ens venien a trucar la gent que venia a deixar els paquets en el que eren les tres parts de l'institut, doncs ens venien a deixar un paquet per l'abogat o ens venien a fer... Sí. Era en oficina, doncs bueno, estàvem com una oficina més, no? Formaven part de l'edifici. Com us agrada treballar més, amb llibres o amb ordinadors? Home, tu què creus? Home, amb l'ordinador és molt millor. Doncs ja està. Home, des de sempre hem fet una aposta important per tot aquest sistema que és molt innovador i és una manera de no parar. La Caral li ha preguntat una frase que defineix l'institut. Si heu entrat al Nodes i us hi heu fixat, a la part de dalt, hi ha una frase de Miquel Martí i Pol que va ser una mica el lema dels que vam començar i que penso que encara ens serveix i pel futur que ens queda ens servirà, que diu que tot està per fer i tot és possible. I jo penso que també la manera de fer les classes ha anat canviant bastant aquí al centre. El fet d'utilitzar ordinador per si sol ha estat un gran canvi, bastant positiu jo crec que de cara a la preparació dels alumnes de cara al futur. El que més m'agrada de l'institut és que és un institut acollidor, on tots ens coneixem, els professors, els alumnes, tenim una relació molt estreta, molt íntima entre tot el personal, també el personal no docent, i és això, aquest caire acollidor, entranyable que té l'institut. Agrair a tothom que ha passat pel centre, que ha ajudat, ha contribuït a que les coses funcionin, que vagin bé, i tots els que encara han de venir, doncs, a ajudar a que aquest projecte tiri endavant i formar persones com estem formant. Encantats d'haver estat aquí, d'haver fet l'aposta per aquest centre, d'haver arribat on estem i de pensar tot el futur que arribem a tenir tots plegats. Celebrarem 10 anys, estem celebrant 10 anys, però en vindran molts més que esperem poder ser-hi tots aquí i poder-nos anar trobant. Agrair a tothom que en més o en menys mesura però tothom ha contribuït a que aquest institut sigui un institut de referència pel poble i pels voltants i només animar a continuar treballant així, els que ens aneu vinguent a veure que continueu, que ens agrada molt saber què feu i els que esteu aquí encara doncs no ens oblideu. Big man, I just wanna fight with everyone else. Your masquerade, I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else.